En la Barraca Fallera portem des de 1970 treballant per la indumentària regional, cuidant fins a l'últim detall amb la màxima qualitat. Contem amb un local de més de 250 metres quadrats d'exposició, on podreu trobar tot tipus de complements dels millors artesans. Acosta't al carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i celebra amb nosaltres que el 2020 és el nostre 50 aniversari. Per les teues il·lusions, la Barraca Fallera. La Barraca Fallera patrocina Fallermaniacs. De Fallermaniacs así a Telesafor y por supuesto hoy en un día tan especial como es la semana de la Fallera Major de Gandía para el proper any 2020. Sandra Faust, hoy es el momento, benvinguda a este Palau dels Borja, es un lloc ineludible para que ella, Sandra Faust, diga sí a la demanda que li farà la alcaldesa de la ciutat, Diana Morant. Nosaltres anem a tindre amors protagonistes, anem a estar a pressupost amb la protagonista de avui, com és Sandra Faust, i també estarem amb la resta de convidats que estaran en este Palau Ducal. Tenim també a la corda d'honor de la Fallera Major, que per supost no van a deixar d'estar presents en un dia tan important per a Sandra, i anem a... Per supost, conèixer què ens diuen, quin és el seu parecer en el dia d'avui, en este dia tan important per a ells. La corda d'honor de la Fallera Major, què tal, com esteu? Molt bona vesprada a tots. Molt bona vesprada. Bueno, sou totes molt guapes. Esteu preparades per a este any que comença i que arranca en el Regnac de Sandra amb vosaltres com a corda d'honor? Sí, amb molta il·lusió de començar aquest any amb ella i disfrutar d'aquest dia al seu costat. Bueno, m'imagino que serà diferent viure les falles des de la vostra comissió a viure-la des de la corda d'honor, des de la Federació de Falles, no? Exacte, és un any diferent, que estàs en altres persones d'altres falles. Nosaltres també algunes han sigut reines en falla i molt il·lusionats de poder viure aquesta nova experiència amb l'acord i amb la Junta també. Bueno, i vosaltres què penseu que ara mateix té que estar passant pel cap de Sandra quan aplega a este Palau Ducal acompanyada amb l'alcaldessa de la ciutat, de Diana Morant? Pues segur que està un poc nerviosa, però ho disfrutarà molt i ho farà de meravella. Imagina't que fores tu la Fallera Major. Què li respondries a Diana? Home, supongo que li diria que sí, però m'estaria morint de nervis per dins. Però bueno, seria una il·lusió molt gran. Molt bé, pues a gaudir, a passar-ho molt bé. Així tenim a tots els components de la corda d'honor de la Fallera Major de Gandia de l'any 2020. Sandra Faust, que avui és la seva gran nit, el seu gran dia, i anem a celebrar-ho. Anem amb més protagonistes de seguida, sí, a este especial Fallermaniacs. Dintre d'aquest Palau Ducal de les Borja, al Pati d'Armes concretament, i tenim grans personalitats i, per supost, protagonistes. El passat cap de setmana va ser ella la protagonista, Alba Ramon Borja, va ser la Fallera Major Infantil de Gandia, i és la Fallera Major Infantil de Gandia, acompanyada per la Fallera Major del 2019. Laura, què tal, Alba, com estàs? Bé. Sí? Bueno, com vas viure la passada setmana la teua demanda oficial? Amb molta il·lusió i alegria. Sí? Què se te va passar per el cap quan l'alcaldessa el va fer aquesta gran pregunta de si volies ser Fallera Major?
Pues en ese momento estaba en blanco, no sé. No sabías qué decir o qué responde, pero la tuya respuesta va a ser afirmativa. Claro, yo sé que sabía responder porque lo había ensayado, claro, pero en ese momento pensar, no sé. Bueno, jo crec que Laura millor que ningú el pot dir el que t'espera per davant en aquest any. Hola Laura, com estàs? Bona nit. Bona nit. Bueno, imagina que a ella sí que li pots donar bons consells de tot el que li espera en aquest any 2020, un any replet d'actes i moltes emocions, no? Emocions, alegries i actes que és una vegada en la vida, disfruta-te-ho al màxim, que, i cada acte és únic. ¿Tú te esperabas ser fallera mayor? No. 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 Y bueno, cuando van a ir, imagine que no sabrías ni qué decir, ¿no? No, no sabía res. No sabía ni qué decir. Preguntaban cosas y yo no sabía qué decir. Y ahora la gente ya el corrís pel carrer, ya el saluda. O ¿cómo ha cambiado la tua vida desde que tan mena fallera mayor? Sí, algunos enseñaron y yo, pues. Algunos también en restaurantes, ella es, vecina, y yo pues... Bueno, es una experiencia inolvidable, ya que viru, como dijo Laura, ya al 100%. Bueno, Laura, que le vaya muy bien, que ha sido un gran regnat. Y ahora a viure el nomenament, la demanda de Sandra. Bueno, ¿qué tal en Sandra? Muy bien, sí. Un momento impresionante el que le espera hasta esta nit, ¿no? Claro. Pues de seguida anem a parlar amb Sandra, gràcies, Salva, gràcies, Laura, per estar amb nosaltres en aquest especial Firemaniacs a Telesafor. Ens anem a parlar amb la protagonista d'aquesta nit. Ya así a este Palau Ducal, Sandra y Sandra Faus, la fallera mayor de 2020 y la alcaldesa de la ciudad, Diana Morán. Pero tenéis el gusto de hablar antes de estos momentos a José Manuel Prieto, es el delegado de fallas del Ayuntamiento de Gandía. José Manuel, muy buena vesprada. Buena vesprada, ¿qué tal? Calurosa vesprada y este mapa de rebre. De fet, ya está ahí la alcaldesa de la ciudad y, por supuesto, la protagonista como Sandra Faus, ¿no? Sí, en no res comienza ya el acte de la demanda, que es un de los actes más íntims, pero más emotivos, y nos saldré para acompañarla, por supuesto. Un acte emblemático, un acte tradicional. Así al Palau Ducal de los Borges de Gandía, que para el Ayuntamiento también es un privilegio, un honor, ¿no? Tindré este gusto de hacer esta demanda así en este lloc emblemático de la ciudad. Siempre diem que anem a l'edifici senyorial més important de la ciudad, y això és perquè els personatges ilustres que el xafaran esta nit són efectivament això, personatges honorables de la nostra ciutat. Bueno, pues el dissen perquè aplega ja la fallera major de Gandía amb l'alcaldessa de la ciutat, Diana Morant. Ya tenemos a la fallera mayor, a Sandra Faust de l'any 2020. Anem a intentar traure unes parauletes a ella, anem a parlar a ella y a veure qué o quiénes son las primeras impresiones de Sandra. ¿Qué tal, Sandra? Muy buena vesprada. Buena vesprada. Bueno, ¿quiénes son las teves primeras impresiones en aplegar a este Palau Ducal dels Borja? La verdad es que estoy un poco nerviosa, pero he visto a todos mis amigos y familiares ahora al arribar y me ha tranquilizado un poco. Pero bueno, ahora anem ya al lío. Bueno, vens espectacular en un vestit magnífic, maravillosa, molt guapa i preparada per a una nit màgica. Crec que no oblidaràs mai aquesta nit. És un moment que jo pense que, o imagine, que estaràs o te has preparat durant molt de temps, no? Sí, la veritat és que sí, que portem ja des de que vaig ser elegida
preparando. Estás nerviosa, estás un poco emocionada, ¿no?, del momento. Sí, la verdad es que sí. Bueno, el momento, yo creo que puntual, cuando la alcaldesa de la ciudad le hace esta pregunta de si vol ser fallera mayor, ¿usted es claro, no? Sí, vamos, más que claro. Bueno, a Gaudir, después voldrem parlar en tu para que nos contes el post, cómo ha quedado el acte, y espero que vaya muy bien. Vale, muchas gracias. Gracias, Sandra. Ahí tenemos a Sandra Faus, es la nueva fallera mayor de l'any 2020, si acepta la pregunta que le formulará la alcaldesa de la ciudad. Sandra, Fermí, señor regidor, delegat, membres de la Corporació Municipal, señor alcalde de Benirredrà i regidors del poble veí. Sandra, avui, sempre ho diguem, és el dia en el que inicies aquesta teua trajectòria, aquest any en el que passaràs a formar part de la història de les Falles de Gandia. Però, a més, en el teu cas, avui, amb un doble sentit, perquè, si no m'equivoque, crec que és la primera vegada que tenim una fallera major que està casada i que, en compte de la seva família, és el seu home, el seu marit, el meu amic Fermí Romaguera, qui està acompanyant-te a aquest escenari. És una gran responsabilitat, però per a que tot això s'iniciï, per a que passis a formar part d'aquesta història de les falles de la nostra ciutat, d'ací una estoneta la senyora alcaldessa de la nostra ciutat te farà una pregunta que espere que respongues afirmativament per a donar aquest pas que iniciem per a aquest exercici 2020. Moltes gràcies a tots per estar ací i per acompanyar a aquesta parella en un moment, jo crec, històric per a les Falles de Gandia. No vaig a fer referència més a l'estat civil de Sandra, ni a la seva edat, perquè és que pareix que sols parlem de que té 30 anys, que és la fallera més... 30, eh? 30. No 32, ni 34, 30. I jo crec que ja no cal fer referència que és la fallera major més veterana i que, bueno, veterana, 30, jo firmaria ja per tindre 30 ja ara mateixa, no? Però, i que està casada. Sí que vull indicar-te, Sandra, dos cosetes que jo crec que són força importants, no? Mira, l'elecció de la fallera major, tu ja ho saps, se fa d'una manera molt protocolària en Gandia, no? És l'Assemblea General la que li cedeix la potestat al president i a l'executiva per a que trien les falleres majors. Òscar sempre diu, el secretari, ninguna junta, ningú president s'ha equivocat mai a l'hora de triar una fallera major, sempre hem encertat. Jo, des del més profund del meu cor, vull dir-te que enguany, especialment enguany, tinc el convenciment que he encertat d'una manera espectacular. No crec que pugui haver trobat una fallera major per a Gandia millor que tu, però no per tot el que ja hem dit, que ja no vaig a repetir, sinó perquè crec que Gandia necessita en aquest moment
una directriu, que és la que jo tinc l'honor d'encapçalar, que poquet a poquet vaig a canviant coses i vaig adaptant-se als temps, però també necessita que les seues representants vagin paral·lelament al moviment que les falles viuen en aquests anys. Així que jo crec que una persona com tu, en els valors que tens, en el caràcter que tu tens, en com declar-te les coses, que això és una cosa que m'ha sobtat des de sempre, crec que certament vos dic a tots i a totes que no podia haver trobat ninguna fallera millor per a Gandia millor que tu. Te sorprendràs en Sandra, és un diamant en brut. I jo he pensat molt sobre això. Bona nit a totes i a tots. Quan emprengues la teua marxa a Ítaca, demana que el camí siga llarg, que estiga ple d'experiències, de coneixements. No demanes que tot passi de pressa. Això ho deia al poema Ítaca, el poeta grec Cavafis, amb el qual ens intentava dir que l'important en la vida, que és un viatge, no és arribar al destí, sinó viure cada parada. Anar observant el nostre entorn, descobrint cada vegada nous racons, descobrir territori, conèixer a la gent, estimar-la i, per tant, assaborir cada pas i cada oportunitat que va donant-nos la vida. Això és el que diu el poeta i a mi m'agradaria, Sandra, avui començar així i donar-te aquest xicotet consell. A tu t'agrada molt viatjar, quan viatgeu t'agrada molt empapar-te de les coses, vindre d'impregnada del món, i això és el que has de fer amb les falles. Segur que de vegades pots anar a pensar que este viatge ja l'has fet, has sigut reina de la falla, has estat, bueno, totes les que estem ací són falleres, però este viatge és nou. És nou i descobriràs coses noves i has d'assaborir-les i emportar-te-les per a la resta de la teua vida. I sempre els millors viatges se fan amb la millor companyia. Ho deien abans tant Òscar com Telmo, el president. Tu avui ací trenques molts sostres de vidre, jo com a dona crec que són sostres de vidre. Tu estàs ací dalt amb la teua família, la que tu ja has decidit, que és Fermí. Eres una dona que va a costejar-se el seu regnat perquè aquesta decisió és teua, no de la teua família, no han tingut que preguntar-li als teus pares, t'ho han preguntat a tu si volies ser la fallera major de Gandia. Per tant, jo crec que estem davant de, efectivament, un capítol nou de la història de Gandia i un capítol, permetis-me que ho diga, esplèndid, perquè parla de les dones que decidim i que dibuixem la vida conforme la volem, no? I ja t'ho vaig dir el dia que vaig vindre a l'alcaldia. Crec que de les dones no s'ha de parlar mai si estem casades o no estem casades per a dirigir-se a nosaltres d'una manera o d'una altra, ni de l'edat que tenim. I per tant, que tu t'hagis enfrontat amb aquesta valentia a ser la primera dona amb aquestes circumstàncies, en ser la fallera major de Gandia, te converteix en una dona molt valenta i admirable. I te dona la meva absoluta admiració i ja te dic que tindràs a l'alcaldessa de Gandia del teu costat per a fer la lluita que faça falta per a trencar tots els sostres de vidre que encara ens queden. Bé, és de veres que no estaves en les quinieles i per tant, este viatge encara podem dir que és com a més especial, no? Perquè no te l'esperaves. Ja feia temps que havia sigut reina de la falla, feia temps que havíem passat a aquest segon plànol dins de les falles, més discret, que continuem vivint les falles però d'una altra manera i per tant, aquesta oportunitat que t'ha vingut de sobte crec que tindràs encara més capacitat per assaborir-te-la. I l'únic que voldria dir-te és algo que ens ha de funcionar a tots cada dia, que és que no somiem la vida, sinó que vivim els nostres somnis. Tu vas a viure el teu somni i jo sols te desitjo que el visques amb tota la intensitat que pugues. Així que ja sense més, Sandra Faust Palmer vol ser la fallera major de Gandia per a l'any 2020. Sí, Diana, vull ser la fallera major de Gandia del 2020.
alcaldessa, senyor regidor i autoritat, falleres majors de Gandia, alcalde de Benirredrà i membres de la seva corporació, president i membres de la Federació de Falles, cor d'honor, reines i presidents de les Falles de Gandia, amics de la nostra família. Molt bona nit i gràcies per acompanyar-me en aquest dia tan especial. Fa poc, més d'un any, vaig contestar sí a una pregunta. En aquell moment se'm preguntava si volia compartir la meva vida amb Fer. Ara he tornat a dir sí, esta vegada a Diana Morant, presidenta d'honor de les Falles de Gandia i la nostra alcaldessa. Sols he fet que reafirmar la contestació que Fer va donar per mi fa unes setmanes, perquè encara que ell va prendre la decisió, sabia que era el que sempre havia desitjat. Avui sóc jo, Sandra, qui accepta el repte de ser la fallera major de Gandia. Ho faig convençuda del paper que tenen les dones en la nostra festa, perquè les falles s'escriuen en femení, i de l'exemple que la nostra generació ha de donar a les següents. Estic segura de que la meva acceptació suposa un pas endavant a l'hora de trencar els tabús que envolten el món de la festa i satisfeta d'ajudar a avançar cap a unes falles més modernes, cosmopolites, acollidores i integradores. Vull fer-vos partícips del meu sí, perquè és un contracte que signe davant de tots vosaltres com a testimonis, que em compromet a representar els fallers i falleres de Gandia no sols dins del nostre poble, sinó en tots els llocs on la ciutat ducal ha d'estar degudament significada. Un pacte amb tots i totes els que esteu ací, presidents, presidentes, reines i cor d'honor. Vosaltres que sou la veu de la festa, heu d'estar protagonistes i estrelles del 2020, tant i com jo sóc, perquè si l'alegria i el plaer no són compartides, les falles no tenen cap sentit. Des d'ací, sols tinc paraules d'agraïment per a tots els que m'heu acompanyat durant la meva vida fallera. A la Falla Marquès de Campo, Perú, per enganxar-me a la festa quan encara era una xiqueta i, sobretot, per aconseguir que la meva família entenguera quant d'important era per a mi. I a la Vila Nova, la que em permet el goig de viure les falles acompanyada d'aquells als que estime i m'estimen. Diana, accepta el repte plena d'energia, vitalitat i optimisme, convençuda que amb el suport de tots i cadascun de vosaltres, l'any 2020 formarà part dels nostres millors records. Amics i amigues, moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta nit. Que la festa triomfe sobre la calor. Bona nit. Les falles hem donat avui un pas més engrandint-les amb la fallera major de Gandia de 2020, Sandra Faust-Palmer. Sandra Faust-Palmer ja ha acceptat el sí a l'alcaldessa, la presidenta d'honor de les Falles de Gandia, en la qual anem a parlar en breus moments per a que ens doni la seva valoració del que ha sigut esta gran demana. Anem a parlar amb Diana Morant, l'alcaldessa de la ciutat i presidenta d'honor de la Junta Local Fallera de les Falles de Gandia. Diana, com estàs? Molt bé, molt emocionada encara. La veritat és que jo crec que ha sigut molt emotiva la demana d'enguany, perquè ha donat la coincidència, sí, de que en Sandra coincideixen diverses coses que han estat parlant-se, perquè trenca
amb el que s'ha fet fins ara, no? Sandra és la primera fallera major de Gandia casada i, a més, de 30 anys, no? I això ha trencat esquemes, però jo crec que Gandia és una ciutat molt valenta, que sempre ha estat del costat de les dones i de la lluita per trencar sostres de vidre. I, per tant, no tenim per què estar parlant de l'estat civil d'una dona per a ser fallera major ni per a res. I crec que s'ha notat en l'aplaudiment que li ha fet la gent al seu discurs, també reivindicatiu, que simplement venia a dir que ella representarà la ciutat de Gandia de la millor manera i amb la major de les il·lusions. A més, hem vist a una fallera major que ens ha sorprès perquè ha fet un gran discurs, sí. En una soltura increïble que no ho esperàvem, i la veritat és que ha sigut gratificant veure-la, les seves paraules tan íntimes, tan personals i tan dedicades a tots i a cadascun de nosaltres que estàvem ací i a tota la societat de Gandia, no? Sí, Sandra és una dona molt madura i això anem a notar-ho. És una dona que ha pres ella la decisió, ja no és la seva família la que pren la decisió de fer la fallera major, sinó és ella i dins del seu nucli familiar, no? amb el seu marit. I per tant és una decisió conscient que pren, és un compromís que agafa amb les falles i amb la seva ciutat, i s'ha notat en les seues paraules que era de cor, que ella és conscient de l'enorme responsabilitat que té el estar a l'alçada d'una ciutat com esta, no? I d'una festa com són les falles, patrimoni material de la humanitat. I per això deia quan començava que encara estic emocionada d'escoltar a Sandra, de veure com ha respost tota la gent que estem avui ací, i crec que anem a escriure un capítol molt bonic de la ciutat de Gandia en aquestes falles. Molt bonic, molt emotiu, i una gran fallera major que s'espera en aquest any 2020. Una grandíssima fallera major, dos grans falleres majors van a representar-nos a tota la ciutat, perquè el col·lectiu faller és un dels col·lectius més representatius de la nostra ciutat, no sols per els fallers en si, sinó per tots els motors econòmics que mouen la quantitat de sectors. Avui veiem ací flors, gaudirem de pirotècnia, segur, indumentària, els monyos, no? Al final estem movent molta economia, és una festa que mou a molta gent. I evoluciona al mateix temps. Exacte, que evoluciona, que assumeix els reptes de la societat. Hi ha un gran repte en la societat que és el d'ajudar a les dones a trencar amb els sostres de vidre, a trencar aquests espais que són de les dones però que encara tenen connotacions masclistes, i en un moment en el que les dones estem seriament amenaçades en la societat, crec que el discurs de Sandra i l'aplaudiment i l'acceptació per part de la gent demostra que Gandia és una ciutat moderna que va al capdavant de moltes coses. Bueno, és un acte emotiu, com bé hem parlat amb José Manuel Prieto, és un acte emotiu que es faci al Palau Ducal de Gandia, un lloc emblemàtic per a fer aquest tipus d'acte, i per supost que consolida, si cal, no?, les falles de Gandia i en la seva, en este, jo crec que grandiositat de les falles, de la societat fallera gandiana, no? Ja fa molts anys que se va triar aquest espai. A mi m'agrada molt dir que si ens remuntarem a fa 500 anys, així també estaria l'audiència, estaria rebent el duc a una persona il·lustre o important. El que estem trencant és, bueno, ja, jo no sóc un duc, sóc una dona alcaldessa representant de la gent, no? Això ja trenca moltíssim, no?, amb el passat. I després també la persona il·lustre també és una dona que va representar a tota la ciutat de Gandia. Per tant, estem en un marc de molta solera, però estem fent coses molt noves i emprenent camins nous, no? Jo avui li dic a Sandra, i me n'anava al poema Ítaca del poeta grec Cavafis, per a recordar que l'important no és la meta, sinó com recorrem el camí. I així a Gandia tots els anys traguem falleres majors, però estem fent-ho de manera innovadora, estem trencant moldes i per tant estem fent evolucionar la festa de les falles, i la gran meta, que és continuar amb una ciutat moderna i representativa, estem aconseguint-la fent camí dia a dia. Efectivament, i que continuï, continua evolucionant així de bé i d'aquesta magnitud. Gràcies, Diana, i a gaudir de la nit del que resta d'aquesta setmana, i per supost el trobarem en infinitat d'actes fallers els pròxims mesos. Gràcies com sempre per acompanyar-nos. Molt bon estiu, per cert. Igualment. Gràcies. Diana Morán, la presidenta d'Honor de les Falles de Gandia i, per supost, també l'alcaldessa de la ciutat. Anem a parlar amb Sandra Faust Palmer, la protagonista aquesta nit. A veure quines són les seues sensacions després d'aquest gran discurs que has fet. Enhorabona, primer que res, Sandra. Gràcies. Perquè ens has deixat a tots molt sorpresos. Quin discurs! Jo penso que ho tindries molt ben preparat i ho has fet de categoria, eh? Sí, la veritat és que me l'havia preparat, portava tota la setmana preparant-me-lo,
i res, m'ha posat un poc nerviosa, però crec que no s'ha notat molt. No. Anem a matisar, perquè de tot este discurs n'hi ha que exprimir i concentrar sobretot els missatges, no?, que ha volgut transmetre a tota la societat gandiana fallera i no fallera també, no?, els valors de la dona, els valors dels fallers i, per supost, aquest exemple, no?, d'una dona adulta amb qualsevol tipus de condició, dona el mateix, però valenta, que has afrontat aquest repte de ser fallera major. Sí, la veritat és que ha sigut una acció de valentia per la meva part, haver acceptat, però res, crec que sols obrir la porta per a les que vinguin darrere i que estic molt contenta, la veritat, no m'arrepentís de res. Molt bé, ara comença un gran any per a tu, Sandra, a gaudir de la nit, a gaudir d'aquest moment i de tots els que t'esperem que vinguin i que siguin molt, molt bons i enhorabona. Moltes gràcies. Gràcies a tu. També tenim el president de la Federació de Fallers de Gandia, Telmo Gandia, un any més, de nou reelegit com a president i, per supost, en un acte molt emblemàtic i molt bonic com és este, com és esta demana, no? Sí, no puc resistir-me a dir-vos el que sempre vos dic, no? És un acte que per la seva fisiologia és un acte molt íntim, és un acte de família en la que sols estan convidats els presidents i presidentes i reines de les falles, no? I gràcies al bueno, al vostre treball, a la vostra llavor, un acte que és per a la intimitat de la família de Fallera Major pot arribar en tot el seu esplendor a totes les cases, el qual jo no puc més que donar-vos les gràcies, com sempre. Gràcies per facilitar-nos la feina. Telmo, quan tu mires per a un costat i veus a la Fallera Major, acabant el discurs i emocionada, amb llàgrimes als ulls, imagina que per tu també passa una satisfacció personal, no? Tal vegada d'haver fet aquesta bona elecció i, per supost, de donar aquesta alegria a tota una família i a gent que del voltant amics que han estat i que volen a Sandra i a tot el col·lectiu faller, no? Sí, efectivament, jo ja ho he dit en la meva intervenció, que crec que no podia haver triat una fallera major millor per a Gandia, per el tipus de persona, la classe de dona i com té les coses clares i el seu pensament de, no sols de la vida, de les falles i del treball i de la família, no? Aleshores estic realment bé, molt content per l'elecció que hem fet per a la fallera major, no? Uh-huh. I el discurs és el gran moment de les falleres, no? Quan veníem en el cotxe fins ací a la porta, estava preocupada, nerviosa, vaig a liar-la, no m'eixirà. I jo vos jure que com jo el discurs també me'l sé, quan ve que va tan bé com ho ha fet i quan li queden les últimes paraules i les últimes segons de discurs i ve que ja tot així perfecte... Quan ja acaba, ja descansa. Quan, jo ja dic, ja està, així descansa, perfecte. Però tu també, no? Sí, ha sigut una gran alegria. Molt bé, ara gaudir de la nit, el que resta d'aquesta demana, ja preparar els següents actes que en res apleguen, que pareix que falta molt, però en res ja estan les presentacions i ja comença l'exercici faller en moltes activitats. Sí, la veritat és que ja sabeu que això no descansa, no són tres dies de festa ni una setmana fallera, això és un modo de vida, és que vivim les falles i som fallers des de menuts i els nostres pares també ho eren, però sabem que això comença el 20 de març i acaba el 19 de març i així va enllaçant-se un any rere any, així que la festa que no pare. Moltes gràcies, ja, gaudir de la nit, gràcies, Telmo, president de la Federació de Falles. Així ho deixem, amb esta estampa tan bonica, tan meravellosa de la fallera major de l'any 2020, Sandra Faus, de l'alcaldessa de la ciutat, del president de la Federació de Falles, de també el representant de l'Ajuntament a les Falles de Gandia, Josep Manuel Prieto, i per supost tota la corporativa municipal. Amb aquestes imatges acabem el Faller Maniacs especial de mana de la Fallera Major de Gandia any 2020, Sandra Faus, ho deixem així, gràcies i que continuï la festa. Molt bona nit. We'll be right back.
La Barraca Fallera portem des de 1970 treballant per la indumentària regional, cuidant fins a l'últim detall amb la màxima qualitat. Contem amb un local de més de 250 metres quadrats d'exposició, on podreu trobar tot tipus de complements dels millors artesans. Acosta't al carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i celebra amb nosaltres que el 2020 és el nostre 50 aniversari. Per les teues il·lusions, La Barraca Fallera. La Barraca Fallera ha patrocinat Fallermaniacs.